trasllò d'habitació. Moriu, maleïts bastards! Ei, tio, per què ens disparem ara? No ho sé, crec que és un salt temporal. La història no està narrada de forma lineal. Deu ser això. Hola, vinc a veure la puta habitació de lloguer. Sóc en Quentin Tarantino. Bé, Quentin, el lloguer són 400 euros a canvi de terra, cartrons i una ampolla buida per pixar. Però com que hem tingut un problema apostant al beisbol, hem pensat que val més que ens paguis 400.000. Què hi dius? Creieu que amb això n'hi haurà prou? Ostres! Quina passada! Déu-n'hi-do, quina bombeta! Sí, és un petit truc que ha après al cinema. I per això el canibalisme és el cinema italià, el que les prostitutes són el cinema japonès, però sense tetes. Eh? Cony, que m'escolteu o no? Sí, tetes. I l'Alvin i els putos esquirols? Sabíeu que simbolitzen els veterans de la Guerra de Corea que van perdre els testicles trepitjant una mina? D'aquí la seva veu a flau... Mira, Tarantino, el problema és... que et fas avorrit. Allargues massa els diàlegs, tio. Però què collons? Sóc un narrador. No suporto els crítics dels collons. Maleïts bastards! Et fotré una bala al cap i t'escamparé el cervell, col·lega. No, si jo abans et fot un bon tret, tio. O jo a vosaltres. Però què fots, imbècil? Tu també, pendejos. Robert Rodríguez! Venia per allò de l'habitació de lloguer. Puto traïdor! Oh, mare meva, això no es pot embolicar més, eh? Ei, Robert Rodríguez, és veritat que sempre dus barret perquè ets calb com el cul d'un mandril? Què, què? Jo no soy calvo, huevón! Moriu, maleïts bastards! Ei, tio, així començava el capítol d'avui, oi? Merda, m'he quedat sense bales. I jo? Jo encara tinc la katana! Ja! Així em vols matar? Aquesta merda de clau me la vaig inventar jo per acabar aquí el vi... Què t'havia dit? Com el cul d'un mandril! Escolta, saps si ha trucat algú per llogar l'habitació? Sí, ha trucat un paio que es fa dir Tiger. Goods o Boobs. Tiger Boobs? Continuarà.